L'Ajuntament de Granollers i la direcció de l'empresa Thaler, concessionària del servei de neteja i recollida d'escombraries, encara no han ratificat el preacord al que van arribar ahir els treballadors. Això significa que demà a les 6 del matí començarà una vaga indefinida de la neteja a la ciutat, a no ser que en les properes hores empresa i Ajuntament es posin d'acord. Les dues parts porten reunides des de la 1 del migdia per arribar a una entesa sobre el preacord al que hi van arribar els treballadors i la direcció de Thaler per tal de renovar el nou conveni. Els treballadors ja han acceptat la proposta, però l'empresa volia que abans de fer-la efectiva l'Ajuntament la ratifiqués en una reunió que ja fa 7 hores que dura. Els treballadors de la neteja havien decidit ajornar la vaga, primer prevista per avui dijous, a demà divendres, a l'espera d'aquesta reunió, que de moment no permet desencallar la situació i que es desconvoqui l'aturada. El preacord aprovat pels treballadors i l'empresa inclou mesures com la de no perdre drets salarials i que no es pugui canviar de població a un treballador sense el seu consentiment. Ara mateix hi ha 60 treballadors fixes i una quinzena d'eventuals que fan la neteja de la ciutat i la recollida de deixalles dels contenidors de rebuig i de matèria orgànica.